debatre sobre el futur polític de Catalunya. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur amb llibertat. Un dret que està reconegut amb els principals tractats internacionals. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'estronquen ara fa 300 anys amb la guerra de successió i amb els decrets de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i d'una cruel repressió, que va tenir un expressament brutal amb el posterior assassinat del president Companys. Enguany, celebrem 5 anys de la primera consulta popular a Arenys de Munt, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estàvem disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el seu futur votant. La sentència del Tribunal Constitucional anul·lant part de l'articulat de l'Estatut de Catalunya, Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i referendat pel poble de Catalunya, va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà han estat moltes més, amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la Via Catalana el 2013 i aquest 11 de setembre de 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés constituint una ve baixa que des del Pas de les Glòries ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i de les entitats han exercit de pressió constant per garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. Un moviment transversal tant a nivell territorial com social i polític, perquè sustenta amb l'essència de la democràcia i per tant insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin a la majoria dels catalans i de les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social que ha optat per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma d'uns objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català moderat però ferm amb els seus objectius, vinculat a tota una història i tradició de compromís i activisme per la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per ser creïble i il·lusionant per la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat de benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i les desigualtats i la lluita sense excusa ni treva ni excepcions contra la corrupció. La nació catalana, amb una llengua i una forma de vida pròpies en l'ordre social, econòmic, jurídic i polític, té dret a la seva autodeterminació com qualsevol altra nació. Aquest dret és un principi fonamental dels drets humans i està recollit en la Carta de les Nacions Unides, així com també el Pacte Internacional dels Drets Civils Polítics. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una majoria àmplia i transversal de les forces parlamentàries la Llei de Consultes Populars No Referendades i Participació Ciutadana. Després d'haver seguit totes les passes per la legislació actual, determina que aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empara legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Artur Mas, convoca la ciutadania de Catalunya per la consulta del dia 9 de novembre de 2014. Una consulta que hem demanat i que ens hem compromès a tirar endavant els ajuntaments catalans de forma reiterada. Els ajuntaments garantirem la llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer possible la celebració de la consulta de forma coordinada amb el departament competent del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, fem una crida a la ciutadania a participar-hi de manera activa, cívica i pacífica. Acords. Mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics
i prendre el compromís de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació. Donar ple suport al president i al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins del marc legal, que és la llei que s'ha aprovat de les consultes populars no referendàries i participació ciutadana aprovada pel Parlament de Catalunya, ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i dels seus representants. Comunicar aquest acord amb el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat de Catalunya i a la presidenta del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris. També a l'Associació de Municipis per la Independència, AMI, i a l'Associació Catalana de Municipis, ACM. I ho trametran de forma conjunta el president del Govern espanyol, el president del Congrés dels Diputats, el secretari general de les Nacions Unides, el president del Parlament Europeu, el president del Consell de la Unió Europea i el president de la Comissió Europea. És evident que la presentació d'aquesta moció respon, ja que ens complau com a municipi membre constituent de l'AMI, Associació de Municipis per la Independència, del que formem part conjuntament amb un total de 828 ajuntaments, que és el 87,43% del total de 947 municipis de Catalunya, proposar a aquest plenari donar suport a la moció de convocatòria del 9N, en virtut de la llei de consultes legitimada el passat dia 19 de novembre al Parlament de Catalunya, així com per facilitar-ne tots els recursos necessaris. El text d'aquesta moció, que ha estat pactat per l'AMI i la CM, els partits CiU, Esquerra Republicana, Iniciativa, Esquerra Unida i les CUP, ja ha estat tractada amb els plenaris que ja s'han celebrat o bé amb els que s'han confirmat la seva intenció de celebrar plens extraordinaris per aprovar la moció presentada. El clam de la ciutadania catalana, expressat de forma multitudinària el passat 11, és una clara manifestació de la voluntat d'expressar amb les urnes el nostre dret a decidir el futur del nostre país. El govern espanyol està totalment enrocat antidemocràticament amb el no a totes les propostes fetes des de Catalunya. Ara ja no es pot dir que no és legal aquesta consulta. Està avalada i legitimada per la llei de consultes aprovada amb un 78,5% dels representants del Parlament de Catalunya, 106 vots a favor, Convergència, Esquerra Republicana, PSC, Iniciativa i Esquerra Unida i la CUP, i 28 en contra, PP i Ciutadans. Escòcia, malgrat no haver votat el sí al referèndum, ha pogut exercir el dret democràtic del vot i d'això tan sols en fa 7 dies i demostra que Escòcia va guanyar la democràcia. Bé, ara poden intervenir els diferents partits per expressar la seva voluntat. Jo me abstendré, no votaré, perquè crec que no se pot dividir, diguéssim, una part d'Espanya, no se pot dividir. Catalunya és Espanya i Espanya és Catalunya. I per tant, jo m'abstendré. Val? Volem votar. Ara és l'hora. Aquestes eren les dues consignes que es van cridar majoritàriament per part dels assistents a la V-baixa el passat 11 de setembre. Més d'un 1.800.000 persones van fer el mateix i tanta gent no es pot equivocar. Ens trobem davant de la culminació de molts anys d'esforços dels partidaris per la independència. Primer uns quants, els de tota la vida, on s'hi troba Esquerra. Després, amb decepcions com l'Estatut retallat del 2006, s'hi van anar sumant molts més. El 2010 es produeix la primera gran manifestació a Barcelona amb motiu de la sentència del Constitucional retallant l'Estatut. Un Estatut vet aquí votat en referèndum per tots els catalans. Sí, només els catalans. I en el qual Esquerra va demanar el no. Abans, en un petit poble com és Arenys de Munt, es va iniciar un moviment en favor del dret a decidir. Va ser la primera llavor de la consulta, que avui defensem. A partir d'aquí, un munt de pobles van fer el mateix, entre ells Olesa de Bonesvalls, que va votar majoritàriament sí. Després, les mobilitzacions de l'11 de setembre del 2012 a Barcelona, amb l'increïble èxit de participació i, el que és més important, que van fer que Artur Mas es posés al costat d'aquells que reclamaven la independència de feia anys. Finalment, la via del 2013 i la V-baixa del 14 han demostrat que el poble no afluixa.
Enmig d'aquestes manifestacions, el naixement d'entitats com l'Assemblea Nacional de Catalunya i l'Associació de Municipis per la Independència, de la que vaig tenir el plaer de representar el nostre municipi a la seva Assemblea Constituent de Vic i en el que el nostre alcalde hi ha participat en tots els seus plenaris. Ara, més de 800 ajuntaments, consells comarcals, les quatre diputacions provincials, que representen més d'un 70% de la població, presenten aquesta moció. Malauradament, la resta de la població ha vist segrestat el debat d'aquesta moció per les majories del PP als ajuntaments de Badalona o Castelldefels, el PSC a municipis com Cornellà, l'Hospitalet, Esplugues i Terrassa i Iniciativa, on encara no se sap si al Prat es podrà presentar aquesta moció. Per això, demano el vot favorable de tots els regidors, especialment d'aquelles forces d'esquerra que sempre han lluitat per les llibertats i de les persones i el seu deu democràtic al vot i que tradicionalment en aquest plenari han optat per abstenir-se. Especialment demano als dos regidors del PSC que facin com els seus companys de Vilafranca o Sant Sadurní on han votat a favor d'aquesta moció. No hem de tenir por que els catalans puguem votar. En tot cas, caldria tenir por del resultat d'aquesta votació, que és el que s'ha fet referència la regidora del PP, però aquí no estem demanant això, estem demanant poder votar. Volem votar. Si després surt sí o si no, serà fruit de la decisió dels catalans. I a més serà fruit d'una campanya que els partidaris del no, amb les seves prohibicions absolutes, no han aconseguit defensar. Vull dir, a Escòcia, perquè tenim l'exemple més recent, el no guanyava per bastanta diferència. En el moment en què el sí va començar a guanyar, la part que defensava el no, en aquest cas el govern anglès, va començar a fer propostes que han sigut les que finalment han sigut capaces de decantar aquestes majories. Aquí a Catalunya, malauradament, no hem vist cap d'aquestes propostes. Per això, Esquerra votarà a favor. Jordi, el govern britànic. No existeix el govern anglès. Ara potser es crea. En aquesta moció es diu que el que s'està defensant és el dret a decidir i el dret a votar, cosa que no és real. En aquesta moció el que s'està donant és recolzament a la convocatòria d'una consulta basada en una llei que es va aprovar divendres passat. No és exactament el mateix, perquè aquesta llei, com bé diu el seu nom, diu consultes no referendàries. Per tant, plantejar-se que la consulta del 9 de novembre, tal com està plantejada en pregunta i respostes, no cap dintre d'aquesta llei, com es demostrarà la setmana que ve quan el Tribunal Constitucional comenci a aturar-la. Nosaltres estem a favor de que es pugui decidir sempre i quan sigui una consulta pactada i acordada amb el govern espanyol, que és el que té l'obligació de posar-se d'acord amb el govern català, perquè si no arribem a aquest acord mai es podrà fer aquesta consulta. I per tant, aquesta moció, tal com està redactada, sense entrar a valorar moltes de les coses que es diuen en la part dispositiva, que són subjectives i opinables, però que no val la pena entrar en un debat aquí, perquè tots estem molt posicionats i em sembla que per molt que discutim dies i dies i dies i setmanes mai arribarem a un acord ni a una entesa, perquè estem tots totalment dividits i cadascú està en la seva trinxera. Espero que sense armes i sigui així sempre. Nosaltres ens abstindrem d'aquesta llei, que encara no està aprovada, no està publicada, sí que està aprovada, i que el dissabte se suposa que el president convocarà perquè el diumenge el Consell de Ministres la denuncia i bla, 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 i ja sabem. Tots sabem que el 9 de novembre no es farà aquesta votació, ho sabem tots, però bueno, si volem continuar amb el lloc, continuem. Segurament, quan l'alcalde ha llegit l'exposició de motius de la moció, no ha llegit els títols i el secretari tampoc l'ha llegit, però l'ordre del dia sí que ho posa. I posa ben clarament suport del món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014. En lloc parla d'una llei que de moment encara no és oficial perquè no està publicada el document oficial de la Generalitat, però parla clarament de la consulta sobre el futur polític de Catalunya el 9 de novembre del 2014. Aquest és el títol, per tant, jo em faig referència a això. La llei de consultes està claríssim que és constitucional. Segurament quan convoquin la votació ja ho veurem, això. Això no ens podem avançar. A més, no és nosaltres qui ens toca decidir-ho. Nosaltres estem donant el suport. Estem fent massa. Per què? Perquè sempre ens ha tocat anar amb tot aquest procés al darrere del que vol el poble. Vull dir, primer el poble ha disparat i després ha vingut l'acció dels polítics. Vale? Aquí l'únic que estem fent és donant suport a que es faci aquesta consulta. Senzillament.
Aquí no, no sé si parla l'exposició, evidentment, aquesta consulta en eix d'una llei de consultes aprovada majoritàriament pel Parlament, com ha dit el senyor Ases, però aquí, ara mateix, aquesta moció parla de la consulta sobre el futur polític de Catalunya el 9 de novembre, i és el que estem votant. Nosaltres votem a favor de que l'Ajuntament faciliti tots els mitjans perquè aquesta consulta es pugui dur lloc. I estic completament convençut de que sí, algun estat o algú vol impedir-la, el poble la continuarà fent igual, perquè al final la força del poble, com s'ha demostrat amb la majoria de revolucions en l'època moderna, si el poble vol fer una cosa ho aconsegueix. No, la moció no és, o sigui, no s'està votant a favor de donar recolzament a la llei de consultes. La llei de consultes estem tots d'acord, bueno, tots, no, el PP i Ciutadans no està d'acord, però estem d'acord i és bo que hi hagi una llei de consultes, i l'estrany és que no existeix des de fa 30 anys, perquè s'han de fer consultes sobre moltes coses. Sempre estem jugant el que es fa a Suïssa o el que es fa a molts estats dels Estats Units, que cada vegada que hi ha una convocatòria electoral es fan consultes sobre moltes coses. La llei de consultes estem totalment d'acord i a favor d'ella, i s'ha d'aprovar. Però la llei de consultes és sobre temes no referendaris, i la consulta que es vol plantejar el 9 de novembre o que està plantejada és una consulta d'autodeterminació. Li vulguem dir com li vulguem dir, i això no entra dintre d'aquesta llei. Per tant, podem donar recolzament a que es faci una consulta, vale, sí, sempre i quan aquesta consulta sigui pactada amb el govern espanyol, que és l'única forma que es pugui fer. Tot l'altre és fer volar com... Que el poble pot canviar les coses? Sí, sí, a Ucrània ho han fet. De moment, a Egipte també ho van fer, una revolta. Hi ha molts exemples de coses de revoltes. I al llarg de l'edat moderna, es dit, em sembla, encara que estem a l'època contemporània es van fer moltes revoltes, i jo és el que dic, amb armes. Espero que no arribem a aquest punt a Catalunya. Ho espero i ho desitjo. Bé, em sembla que cadascú posarà les seves opinions. I ara, tots els representants del PSC, sisplau. Bé, nosaltres una mica serem conseqüents amb l'actitud que hem adoptat amb aquest tema des del principi. Si no recordo malament, ja fa 4 o 5 plens municipals que entra una moció que té a veure amb el referèndum, amb la independència de Catalunya, amb propostes de l'AMI, de l'ANC, que nosaltres des del primer dia hem mostrat un absolut respecte per totes. No estem d'acord en que es continuï traslladant aquest debat als plens dels ajuntaments petits. Hi ha un Parlament, hi ha uns grups polítics del Parlament de Catalunya, hi ha les altres institucions on tots els partits tenim representants, allà estan dient el que han de dir, i no estem d'acord en continuar forçant les costures dels grups municipals a tots els ajuntaments de Catalunya sobre aquest tema. Som molt respectuosos, el senyor regidor d'Esquerra sap que hem participat en l'acte de la penjada de la Diada, de l'acte del manifest, som molt respectuosos amb tot el que està passant. En les diferents opcions, tothom sap perfectament que l'opció número 1 que defensa el nostre partit és el federalisme, que per tant no és ni una cosa ni l'altra, però som absolutament respectuosos amb el debat i amb totes les opcions, i que cadascú que digui el que vulgui, i intentem participar i ser en els actes institucionals estar com a mostra de respecte de totes aquestes alternatives. Però tornem a tenir un altre ple amb una altra moció relacionada amb això. Farem el mateix que hem fet en els últims plens, ens abstindrem, i insisteixo en el respecte que tenim per totes les opcions que hi ha sobre la taula. Bé, el president Mas mostra la determinació de fer la consulta i fer-la amb totes les garanties democràtiques.
comença un curs històric amb aquesta decisió que marcarà un abans i un després en la història de Catalunya. Això és així. I per tant, es convoca i s'organitzarà també la consulta el 9 de novembre. Es farà. Des del consens de la unitat de totes les forces polítiques que donen suport a aquesta consulta, doncs mostrarem tots plegats una gran fortalesa. I aquesta fortalesa la necessitem per als propers mesos. Els propers mesos seran molt complexes i hem de dir que totes les forces, totes les que estem a favor de la consulta, som igualment responsables de que la consulta es pugui fer, es pugui celebrar i que es faci amb totes aquestes garanties democràtiques que ha dit el president Mas. Catalunya i l'Estat espanyol van per diferents vies. Això està molt clar, això tothom ho entén, això la ciutadania d'alguna manera ho ha vist o percep i per tant aquí no descobrirem cap cosa més. I malgrat l'ofensiva orquestada des del govern de l'Estat, home, Catalunya comença a sortir-se. Hem millorat la nostra exportació, estem generant llocs de treball, s'ha millorat l'economia de Catalunya, per tant, hem de mostrar aquesta bon ànim de fer aquesta consulta a pesar de que el govern de l'Estat diga la contrària. Bé, per part de la Generalitat, també, en aquest moment en què sembla ser que estem sortint de totes les complicacions, sobretot de la crisi, també hi ha una proposta de que a l'any 2015 no hi haurà noves retallades. Per tant, estem en el bon camí, en un bon camí perquè Catalunya tira endavant. Nosaltres mostrem el nostre suport a la convocatòria de la consulta per al 9 de novembre, la mostrem a través d'aquesta moció i a més amb tota la confiança en que el president Mas farà el que sigui millor per al nostre país. Per part del GOP és evident que com a senyal de responsabilitat i compromís amb els desitjos i voluntat de la majoria del poble català que vol exercir democràticament els seus drets, el nostre vot és afirmatiu. Passem als vots. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada. Bé, ara... Perdó? Bé, ara passaríem a les informacions d'alcaldia, tal com venim fent amb les sessions plenàries ordinàries, es donarà compte de diferents gestions fetes i en tràmit per aquesta alcaldia. Respecte al tema que ja venim parlant de la carretera que va des del centre d'Olesa fins als barris del Pla del Pelican Olivella, l'hem seguit gestionant-ho amb el Consell Comarcal i amb la permanent que vàrem tenir del Consell d'Alcaldes la setmana passada, se'ns va informar garantint-nos al màxim de que finalment aquest projecte seria adjudicat abans de final d'any i que es disposaria dels diners per poder-ho cofinançar a partir del mes de gener. Un altre tema és els problemes derivats per conductes incíviques amb conductors de vehicles de dues rodes i de quatre, així com de veïns. Tal com ja es va informar amb els darrers plens dels passats 29 de maig i 31 de juliol, s'han vingut mantenint converses amb els comandaments dels Mossos d'Esquadra, especialment amb l'inspector cap de l'àrea bàsica policial de l'Alt Penedès, respecte a les queixes rebudes ocasionades per part de grups de motoristes i conductors de quads per la seva incívica conducció pels camins, vies urbanes i forma d'aparcament en places del nostre municipi. I hem estat informats dels seus resultats com a conseqüència dels diferents i continuats controls d'aquests vehicles i conductors
acció que ha permès establir diferents sancions administratives i econòmiques i anar reduint aquestes accions diferents controls que venen efectuant. Si bé, com ja vàrem comentar, ens han informat que dissortadament aquesta problemàtica plantejada es produeix de forma molt generalitzada en tot el territori, principalment en municipis muntanyencs com el nostre. Com sigui que s'han rebut reclamacions veïnals referides a actituds i comportaments incívics per part de veïns dels nostres barris, places i carrers, s'està pendent de rebre aquesta mateixa setmana la proposta i confirmació d'una trobada conjunta amb els Mossos d'Esquadra, components d'aquest consistori, veïns i veïnes afectats, moment en què aquest Ajuntament farà la corresponent convocatòria. Només cal afegir que aquesta tarda ens han telefonat que ens confirmaran possiblement entre demà i demà passat la possibilitat de que la puguem fer la setmana vinent. No ho tenien clar perquè s'han contradit amb les dates que ens havia donat i per tant doncs, no tenim la certesa d'en quin moment es farà. A moment que ho tinguem seran informats les parts que estan interessades en aquest tema. Per part dels regidors, hi ha algun regidor que tingui alguna informació per donar? Bueno, jo volia informar, referent al procés del POM, que el dia 5 de setembre van acabar el termini de delegacions, s'han presentat bastant poques, al voltant d'una quinzena, alguna de comuna amb més signatures, però com a delegacions sí, hi ha bastant poques, i estem a l'espera de rebre els perceptius informes de les administracions superiors. En principi, quan haguem rebut la majoria dels informes, doncs tornarem a convocar el CAUM i us anirem informant dels passos que anem seguint. Per part meva, res més. Val. Doncs tot seguit passaríem a donar la paraula als regidors perquè puguin fer la seva, els seus pregs i preguntes. Bé, és una pregunta a l'equip de govern, no sé qui porta el tema o tots, no sé, qui ha de donar resposta al que consideri que porta aquest tema. És en relació al subministrament a l'empresa que subministra l'aigua del nucli urbà, a Sorea. Hem vist l'informe de l'enginyer que parla de que portem 5 anys sense actualitzar les tarifes. Per tant, entenem que hi ha un dèficit tarifari important a l'estil de les elèctriques i volíem preguntar al respecte d'això. També diu l'informe de l'enginyer, o sigui, posa de manifest que havia un silenci per part de l'equip de govern durant aquests 5 anys i per tant nosaltres això ho considerem una mica d'irresponsabilitat si és que no tenen una altra, diguem, alguna altra via o tenen una altra alternativa. Perquè clar, si l'actualització de l'aigua ara s'executa d'acord amb els percentatges que corresponen i que estan en un 24,72%, entenem que és un cost molt difícil d'assumir per la ciutadania d'Olesa. Nosaltres preguntem això, quines alternatives tenen, perquè no es van estudiar en el seu moment i negociar cada any les tarifes i perquè s'ha esperat aquest moment en què estem ja immersos en una reclamació judicial contra l'Ajuntament per part de la companyia Sorea. Això és una qüestió bastant greu, també perquè tots sabem que quan aquestes coses van amb un tràmit judicial, doncs al final costa molts diners, diners de costes, diners de tramitació i a més al final terminen dictaminant el pagament complet d'aquesta actualització tarifària. Nosaltres també volem recordar que fa anys aquí s'havia parlat en algun ple de que Olesa és un dels municipis de Catalunya que té l'aigua més cara. Per tant, creiem que l'equip de govern ha de negociar amb l'empresa subministradora de quina manera, fins i tot assumint alguna inversió, de quina manera es pot rebaixar aquest dèficit tarifari. La pregunta és aquesta per a vostès i esperem que es puguin fer alguna gestió important al respecte. Bé, en principi, aclarir que la manca d'aparent irresponsabilitat que pot tenir aquest equip de govern, aquest i l'anterior, per no haver actualitzat les tarifes és degut a l'informe que en el seu moment va fer l'enginyer dient que no corresponia i per tant nosaltres tenint en compte que hi ha una separació entre el que són
l'aigua que es dona al nucli d'Olesa poble, que és per part de Sorea, i a l'altra el que es dona al pla del Pelacan Olivella per part d'aigües de Vallirana. Llavors, bueno, en aquell moment doncs es va fer cas a l'informe que havia donat l'enginyer i per tant no es van actualitzar. És evident que aquesta nova situació que s'ha creat s'està en negociacions amb sentit bastant positiu amb l'empresa de Sorea. No tinc la informació aquí a mà, però amb molt de gust la compartirem, farem una trobada conjunta amb la que els posarem al dia de tota la informació que hi ha. Llavors, en aquest moment el que s'està establint és un conveni amb Sorea per assumir una part d'aquesta no actualització del que era l'increment del cost i els beneficis que en definitiva per part de Sorea es havien fixat, i llavors estem en una fase d'establir un conveni definitiu amb l'establiment d'unes noves tarifes que és evident que s'hauran d'actualitzar, doncs vull dir, per com correspongui, d'acord amb les normes i a les que estem obligats, no fent referència a l'anterior, sinó a partir de, clar, aquestes persones, d'aquesta empresa, el que ha fet un plantejament és amb el sentit de que tenen aparentment, segons justifiquen, els mateixos costos, ha baixat el consum de l'aigua, ha baixat per diferents raons, per la sensibilitat doncs, que en aquest moment ecològica que s'ha anat adquirint per part de la ciutadania d'Olesa, i al mateix temps doncs, vull dir, perquè hi ha menys consum, bueno, per aquest sentit. Llavors, clar, les despeses per ells són les mateixes o creixen, i els ingressos que tenen d'alguna manera doncs, són inferiors, per tant no arriben a cobrir. Llavors hi ha una desviació, hi ha un desequilibri, es produeix un desequilibri econòmic que és el que ells en aquest moment han reclamat. S'està en negociacions amb aquesta empresa, sembla que les negociacions són positives, no tinc en aquest moment aquí tota la documentació que ens cal i les gestions que s'han estat fent amb la direcció per part de Sorea, i després ha intervingut també l'enginyer i l'alcaldia. Llavors, en aquest moment, en breu tindrem la proposta definitiva per poder aclarir i resoldre aquest problema. Bé, senyora alcalde, nosaltres li demanem doncs, que, a part d'aquesta negociació amb l'empresa Sorea, que és la que toca, que és la que tocava fa 5 anys, fa 4, fa 3, fa 2 i l'any passat, doncs, que de moment doncs, la companyia que paralitze, diguem, aquesta reclamació judicial fins a que les negociacions d'alguna manera ja tinguin un sentit o un altre. Vull dir que això no continua com a reclamació judicial i ens trobem que per una banda estem negociant amb la companyia un valor més assequible i per una altra banda doncs, bueno, aquell procés judicial que una vegada es posa en marxa doncs continuï i que després se'ns agafi amb unes despeses que no tindrien que pertocar, que no pertoquen als ciutadans d'Olesa a pagar-les. És evident que la prèvia de tota aquesta negociació ha estat amb la paralització de la reclamació. En el ple anterior em va preguntar sobre que havíem perdut una subvenció de la Diputació per les Franges com a conseqüència d'haver fet mal la memòria, recordo que va dir, i no ajustar-se a bases i que ocultava la informació jo. Bàsicament la pregunta anava en aquests tres àmbits. En primer lloc, haig de dir que no hem perdut cap subvenció de les Franges per la Diputació perquè no ens l'han donat mai. I quan perds una subvenció, perdonin, perdre la subvenció és el que va passar el 2006, que teníem 16.000 euros, no es van executar les obres i es van haver de tornar. Això és perdre la subvenció. Hi ha hagut alguna subvenció per franges que haguem optat a la Diputació? Doncs miri, hi ha un catàleg de la Diputació de Barcelona de Serveis, que és anual, d'on de l'àrea de territori i sostenibilitat hem demanat 11 coses, en total de l'Ajuntament crec que són 33 o 34, i el juliol vam rebre un conveni, a l'acord de la Diputació, on ens deien quines subvencions d'aquest catàleg de serveis, no subvencions, que no és el mateix, ens donaven i quin no. Com funciona aquest catàleg? Doncs ens diuen, ens donen el catàleg, ens l'enviem per internet o l'imprimim, mirem què ens interessa de les nostres àrees i sol·licitem el que ens sembla. Com es sol·licita aquestes subvencions? Omplint una fitxa, és a dir, no hi ha memòria. És a dir, no, ens hem d'ajustar a bases, no hi ha bases.
no hi ha bases, o sigui, hi ha una fitxa que s'omple amb les dades del que demanem i ens ho donen o no ens ho donen. Punt 2. N'hem demanat moltíssimes, eh? Vull dir, ja li dic que aquest any n'hem demanat 11. Entre d'altres, els plans d'autoprotecció INUNCAT i el NEUCAT, que ja els hem demanat també l'any passat i tampoc no ens els van fer. El pla director de clavegaram, que com sabran els veïns de Palafrugell, que ja l'havien demanat també l'any anterior i no ens l'han fet. Els camins municipals, ítem del mateix. I el juny va arribar la comunicació d'aquest acord de ple on parla de l'acord. El punt 1, ara els hi llegiré, és aprovar la concessió dels següents ajuts i llista tots els ajuts. El punt 2 són uns altres ajuts i el punt 3 és desestimar per menor valoració i manca de recursos les següents sol·licituds presentades en el marc del règim regulador i convocatòria: el tractament de la vegetació de la franja perimetral de combustibilitat i el tractament de la vegetació en parcel·les no edificades. Miri si ens hem ajustat a bases o no, que és la mateixa fitxa que l'any passat. L'any passat ens en van concedir i aquest any no ens els han concedit. Menor valoració i manca de recursos. On veu vostè que no ens haguem ajustat a bases? Doncs... jo, no, ara li faré la segona part de l'explicació. De tota la vida, aquestes notícies arriben a tots els regidors per les actes de la Junta de Govern i de tota la vida a la Junta de Govern s'acorden els acords que pren la Junta de Govern local. En aquest cas, informar del que accepten les subvencions que ens han donat. La Junta mai de la vida, ni aquest govern, ni l'anterior, ni els altres anteriors, feien un acord que deia acceptar la no atorgació. No s'ha comunicat mai en el cas dels catàlegs i els d'això, perquè no és una subvenció que haguéssim tingut i haguéssim perdut i haguéssim de renunciar ni res, no. Nosaltres fem unes sol·licituds i ens les donen o no ens les donen. L'acord de la Diputació no s'ha publicat mai íntegre a la Junta de Govern local. És més, quan vostè preguntava això, això se'ls va informar de l'acord de que acceptàvem les subvencions que sí que ens han donat a la Junta del 15 de juliol. És a dir, que vostès poden haver-ho vist per aquí, és en el termini vacacional meu, vull dir que quan li vaig dir que no sabia de què m'està parlant era veritat, o sigui que en cap cas li havia amagat cap tipus d'informació i així ho puc contrastar. I no hem perdut cap subvenció perquè no ens l'han donat, no ens l'han otorgat, però de les 34 que hem demanat com a Ajuntament, al final de l'any ens n'han donat 7 o 8, i és anualment. Vaig parlar amb un tècnic i tenen una filosofia que és et posen en una llista per prioritats i van donant. Un cop t'han donat un any, l'any següent no t'ho tornaran a donar perquè van tirant llista avall. A nosaltres aquestes subvencions les van donar l'any passat. Era del tot improbable que aquest any ens les tornessin a donar, però bueno, no perquè sàpigues que no te les donaran, no les hem de demanar. I ja està, i espero haver respost la seva pregunta. No. Perdre una cosa és quan vostè té una cosa a la butxaca i la perd. Carlos, deixa'm 20 euros, me'ls deixa i me'ls dona i els perdo. Si jo li demano 20 euros i no me'ls dona, no he perdut 20 euros. Bueno, si hem d'utilitzar aquest purisme, jo per mi, si no hem aconseguit aquesta subvenció, que a més havia molta sensibilitat per part de la Diputació per ajudar els municipis en un tema tan, tan preocupant com són les franges perimetrals, doncs alguna cosa no s'ha fet bé. Doncs, a veure, nosaltres tenim una altra formació, jo no li diré la contrària. No, aquesta informació nosaltres també la tenim, senyora Ases, i l'havíem portat l'altra vegada. Ho diuen ells, vull dir, no ho dic jo, ho diu la Diputació de Barcelona, i si tanta sensibilitat tenen amb aquest tema, per què no ho dotaven més econòmicament? Bueno, perquè parlen concretament ells de manca de recursos. Quan ells diuen que manca de recursos, és dir, se'ns han acabat els calés. Si estan molt sensibilitzats, no em dongui suport a les festes locals, no em dongui altres coses, que està molt bé que ens les donguin, i si tenen tanta sensibilització amb això. És contradictori dir que tenen molta sensibilitat en aquest tema i després em diuen que no tenim recursos, quan en tenen per altres temes. No sé. Això no l'entrarem a discutir això, aquí. Per això mateix, vagi a preguntar-ho a la Diputació si vol, però no, en cap cas... En cap cas hem perdut la subvenció perquè no ens l'havien donat. Perdre-la, ja li dic, és el que va passar el 2006, que teníem 16.000 euros otorgats, no es van executar les obres i els vam haver de tornar. Això és perdre una subvenció. No aconseguir-la també, perdre una oportunitat. No. Per tant, si s'ha sol·licitat i s'ha sol·licitat igual que l'any anterior i l'any anterior t'ho donen i aquest any et diuen que és per manca de recursos que no t'ho donen, no em pot acusar a mi de que la Junta de Govern de la Diputació de Barcelona no em doni una cosa. Si hi ha manca de recursos, que no la podrien en el català. Bueno, però queda molt maco. No, queda molt maco dir que té 5.000 sol·licituds d'ajuda, perquè com ja li dic, el clavegaram el portem 3 o 4 anys demanant i no n'hi ha cap. La Diputació no va emparar
I no li dic que no, però jo el que li dic és que si es mira aquest catàleg, n'hi han de més interessants i de més importants que d'altres. Si em posa moltes i he de destinar recursos a totes, de les més importants, hi van més ingressos. És el que li dic, que si tenim molta sensació de direcció amb una, doncs anem a per una. No vulguem diluir tant. El que passa és que queda clar que la paraula purisme es converteix en realisme. Val, ja. Un també s'ha fet. Tiene más problemas urbanísticos que no solo las... Quiero decir, es el ancho, es uno de los problemas que tiene precisamente ahí arriba, el ancho de las bureras y tal. Y una de las cosas que está sensibilizada la Diputación, tan sensibilizada esta Diputación en estos temas, que nos ha hecho una concesión de 62.000 euros para arreglar la otra banda donde no hay burera. Por lo tanto, espero también que en el próximo tiempo salga, en este próximo mandato salga. O sea, agradezco a la Diputación también. De allí sí que es donde no se darán en la cabeza, para que tengan claro, vale, pero no, quiero decir, vale, para que lo tengamos. Bé, s'han mantingut reunions, però les reunions han estat sempre, ho tenim tot bé, el poc que falta estem pendents d'arreglar-ho i ja els informarem. Aquestes són les reunions que hi ha hagut. És evident que per part d'aquest consistori, en concret per l'equip de govern i en general per tota la resta, no es fa res en contra de ningú si algú no fa res en contra de la resta de la població. Llavors, aquesta és una situació que fa molt de temps que es va perllongant, que els ha anat donant tot tipus d'informació, s'ha anat al marge del que podia ser la reclamació veïnal, com que llavors es van establir uns informes de sonoritat, llavors és en base a aquesta informació en la que es treballa. Ara, en aquest moment, s'està pendents de que ells es varen comunicar que havien encarregat un informe sonomètric ells i que en dirien alguna cosa. Estem en aquesta fase. En principi, no s'ha parlat, millor dit, amb les converses, no han estat mai amb la, com podríem dir, la cúpula empresarial, sinó que ha vingut un dels seus empleats, aquí, bueno, un responsable de producció, i llavors ha portat l'escrit establert per part del gerent on expliquen què és el que estan fent,
y que lo que están acabando de hacer y que nos informarán y que estiguem tranquilos. No en tinc veu. Del 2013, evidentment, no toca fer cap valoració econòmica. Això es farà en el moment en què s'aprovi o es presenti per aprovació el compte anual, però sí dir-los que observem algunes discrepàncies i anomalies que s'han de corregir, crec que s'han de corregir. I amb això demanem doncs, que el senyor secretari pues, faci tot el que sigui possible. Mire, en relació a l'informe de l'interventor número 11, s'ha de rectificar l'exercici. En la conclusió de dit informe, posa exercici 2012, ha de posar 2013. També s'ha de modificar l'apartat B de l'estat d'execució de la referència de la modificació de crèdit. Aquí hi ha un ball de números que al final no corresponen al que és la liquidació del pressupost. Són xifres que són discrepants amb la liquidació que a nosaltres ens han fet arribar per part de l'equip de govern. I quan a l'informe número 12 i el complement de la llei d'estabilitat, vam dir-les que d'acord amb els antecedents, l'aprovació de la liquidació del pressupost correspon al president de la corporació, al president de l'entitat. I la nostra pregunta és, senyor alcalde, si vostè considera que les delegacions fetes a l'alcalde accidental, al senyor Cuscó, que avui també s'ha donat compte d'aquest decret d'alcaldia, tenen la consideració de presidència de la nostra corporació. Aquesta seria la pregunta. Dir-los també que nosaltres ja vam impugnar o presentar al·legacions per tal d'impugnar el ple extraordinari del mes d'agost perquè no s'ajustava a llei, perquè no era legal i perquè a part de que no era legal les coses s'han de fer bé, s'han de fer legalment però també s'han de fer bé i aquell ple, aquella convocatòria no estava ben fet. Nosaltres no volem fer trabanquetes a l'acció de govern, no volem fer-les. A aquestes altures, menys que mai. Però les coses s'han de fer legals i fer-les bé, insistim en això. I creiem que el muntatge que vam fer per tal de que la tercera tinent d'alcaldia de la regidora Conxita passés al regidor Cuscó, quan realment l'Ajuntament d'Olesa té tres tinents d'alcalde, per primera vegada en la història té tres tinents d'alcalde amb salari, alguns amagats, però salari al final, i al final, al mes d'agost, resulta que tots tres no són capaços de conciliar les vacances, com ho fa el personal, pel tal de deixar l'Ajuntament en les millors condicions possibles de treball, de dinàmica i d'allà. Bé, dona la sensació, quan veus això, de que tot se va i que no posen en valor home, les decisions que pren l'Ajuntament, perquè entenem que el regidor Cuscó, i no és res personal amb el regidor, que sabem que està preparat, signa una liquidació del pressupost del 2013, signada per aquest regidor alcalde accidental, o no sé si per accident, però alcalde accidental, quan realment és un regidor que no pertany a l'àrea econòmica, i tenint en compte que vostè venia la setmana següent. Nosaltres trobem que això és una improvisació, que això és un muntatge, que això no es fa així, perquè si vostè venia la setmana següent i al final ha quedat de manifest que no era cap urgència fer el ple extraordinari perquè presenten la liquidació un mes després, per tant no havia tal urgència, aunque l'excusa era que era molt urgent, però si la presenten un mes després és que no havia tanta urgència. També dir-les que, per cert, nosaltres no defensarem l'autoestima de la regidora Conxita, no ho farem, però creiem que la seva regidoria, la seva tenent alcaldia no és de quita i pont. Les coses s'han de fer en un ordre natural. L'ordre natural és la primera tinent d'alcaldia, la segona tinent d'alcaldia, la tercera tinent d'alcaldia. Perquè això mostra un taranà i aquest taranà alguna vegada ja ho han posat de manifest en aquestes reunions. Per tant, aquestes coses s'han de ser molt curosos amb ella i s'han de vigilar. I li fem tres precs.
Un es demanar-li que demani al señor secretario la legalidad de esta competencia, la de presidencia de la nuestra corporación. Porque, bueno, es posible que sigui així, pero bueno, nosotros necesitamos asegurarnos de que sigui de esta manera. En segundo lugar, rectificar el error de dos informes, del número 11 y del 12 del secretario interventor, en aquests apartats que hem dit i que d'alguna manera li farem arribar al secretari per tal que tingui clar el que nosaltres parlem ara en aquesta pregunta. Després, també afegir una correcció a l'informe número 12, a la pàgina 13, que diu: "L'Ajuntament de Cubelles no té ens dependents". Bé, a nosaltres no ens interessa l'Ajuntament de Cubelles. Este és un copy enganxa i per tant hem de ser curosos a la hora de, si copiem alguna cosa està molt bé copiar-la, però després hem de revisar que tot estigui en ordre, perquè l'Ajuntament de Cubelles en una documentació oficial del municipi d'Olesa i que després ha d'anar a governació, doncs sembla que deixa en molt males condicions la manera de nosaltres treballar. I el tercer prec és demanar-li que consti en acta el que nosaltres fem aquí, la nostra petició en relació tant com les modificacions que s'han de fer aquests dos informes com els prets que les fem en relació a les mateixes. Gràcies. Bé, és evident que ha fet una exposició àmplia d'una situació que en definitiva des de la distància a vegades veu diferent i es fan judicis de valor que no s'ajusten a la realitat. Suposo que tots vostès saben la precarietat de la presència de l'anterior secretari interventor. Potser no ho sabien perquè no es bellugaven per aquí. Llavors hem anat doncs, realment amb moltes presses, fent les coses potser moltes vegades o alguna vegada no tot correctament com era, però sense fer cap tipus d'il·legalitat. Això era una cosa que l'urgència en convocar aquell ple no és aprofitar la meva absència, que la podíem esperar, sinó per tenir el temps per poder-ho publicar amb el butlletí oficial de l'Estat i de la Generalitat per poder donar compliment a la nostra obligació de presentar la liquidació en un termini determinat. Per cert, ja està fet, ja està presentat. Això per un costat. Vull dir, al marge de que la consideració de la interpretació de la conciliació o no de les vacances dels regidors, és evident que d'alguna manera, si es va fer d'aquesta manera, és perquè no n'hi havia cap altra. Hi havia tres tinents d'alcalde que en aquell moment disfrutaven de les seves vacances com té dret en principi a disfrutar tothom. I llavors l'única possibilitat que hi havia en aquell moment era, tenint en compte que el senyor Jaume Cuscó ja havia fet les vacances anteriorment, poder fer el canvi. No podíem haver-ho fet amb la seva condició de regidor, perquè no podia tenir la condició de tinent d'alcalde, sinó que d'alguna manera havia de ser fer el canvi de substitució o millor dir revocació d'un dels tres tinents d'alcalde. Es va tenir perquè teníem en aquell moment més proximitat amb la senyora Concepció Pérez de fer aquest plantejament, va entendre la situació i els motius i ens va dir que sí. Per tant, això no és cap tipus de tinglado per poder fer una cosa i aprofitar a una persona que en principi és evident, clar, amb aquesta situació, doncs, l'únic que està dintre de l'àrea d'economia en aquell moment era l'alcalde i per tant l'alcalde per fer aquest tipus de convocatòria es podia fer. Una altra cosa és la legalitat o no aduïda per vostè, que d'això ja n'hem parlat amb el secretari, de si la delegació de funcions a les quals d'alguna manera està previst per la llei són total les que poden fer a la resta amb qualsevol tinent d'alcalde, com s'ha fet sempre. El secretari anterior ens va explicar a la Junta de Govern que ell no s'havia trobat mai en cap cas que hi hagués aquesta coincidència i per tant va dir que bueno, no hauria de ser legal i es va desconvocar el ple. Parlant amb el secretari actual, hi ha els dubtes per aclarir, i és un informe que tenim pendent d'elaborar, ja en vam parlar amb l'equip de govern, de que realment delegar les funcions, potser el que no és possible és delegar les funcions expressament i únicament de la convocatòria de plens, no ho sabem. Però dintre de les atribucions de l'alcalde, passar-les a una altra persona com a delegació de funcions sembla que és factible. No obstant, no li puc contestar d'una manera oficial, sinó oficiosa, perquè el senyor secretari
té entre les feines que està fent l'elaboració d'aquest informe que vostè ens demana. Llavors, per un altre costat, doncs vull dir, el fet de Cubelles i aquesta història, si és possible que hi hagi, pugui ser un problema amb les presses fetes per l'anterior secretari, d'un cortar i pegar amb alguna frase concreta, no li puc discutir. És evident que nosaltres la legalitat d'aquesta presència li donarem a l'informe aquest, rectificaran els errors que vostè ha informat i que el secretari interventor contestarà, i després, d'alguna manera, que consti en acta les seves intervencions. Podria fer més comentaris respecte a la seva dissertació que ha fet i que ja ens ho va explicar en el seu moment. I, és clar, la valoració que podem fer també és diferent, no té res a veure. Nosaltres hem estat capaços, en aquest cas, de tractar de cobrir, doncs, vull dir, la presència d'una absència. El seu equip, doncs, municipal ha estat més d'un any sense poder comptar amb un altre regidor perquè no havia trobat entre les seves files aquelles persones que el poguessin substituir. Per tant, si estem parlant de responsabilitats que poden ser ètiques, legals o morals, doncs d'alguna manera potser hi ha poques lliçons que puguem rebre en determinades coses. Li explico, li comento i dono per cercar aquest assumpte. Això que ha demanat li informarem per escrit. El senyor secretari ha pres bona nota del que estem dient aquí i donarem compliment aquí. Gràcies. Tan sol un comentari, si em permet, no? A veure, no és el mateix no cobrir amb l'oposició el càrrec de regidor, perquè en les files no s'han posat les files, que estar al govern i tenir una responsabilitat de govern. Nosaltres, dintre del ple, tot i faltant un regidor, hem fet el compliment que s'ha de fer de totes les votacions i d'acord, nosaltres sempre sabem que amb la majoria que tenen no, és igual que hagi un regidor més que un menys en les files de Convergència i Unió. Això no té res a veure. Vostè aquí ha fet una mica d'allò. A veure, vostè diu que això era per cobrir una urgència. A veure, tots tenen dret a fer vacances. Amb això no tenim res a dir. I, evidentment, el senyor Cuscó està preparat, com en qualsevol altre, per cobrir les necessitats de l'Ajuntament. Ara, és trista tenir que arribar a fer aquest si no vol dir la paraula muntatge, que nosaltres creiem que és així, de fer un decret d'alcaldia a un quitapont, a una tercera alcaldia, doncs, bueno, siguen a l'ordre natural, la primera tinent, la segona tinent d'alcaldia i després la tercera tinent d'alcaldia, que sigui precisament a la Conxita, bueno, a mi em fa una mica d'allò. Però bueno, amb això no entrarem. Després diu, bueno, és que havia de presentar-se dintre de termini. No està dintre de termini. La liquidació de pressupost hauria d'estar liquidat a final del mes de març. Per tant, estem al mes d'agost quan ha fet aquesta convocatòria. Ja no anava d'un mes. I la prova evident que donen compte avui d'aquest decret, diguem, d'aquesta liquidació. I si vostè venia el dia 25 o 26, no me'n recordo bé, si venia i estaria a l'Ajuntament, per què no signar-la vostè com a responsable econòmic d'aquest Ajuntament en comptes de firmar-la un regidor que no és de l'àrea? De l'àrea econòmica. I si vostè aquesta informació ja l'ha publicat i ja l'ha enviat, escolti, se l'ha enviat amb tots aquests errors dintre del diguem, del dictamen del secretari interventor, bueno, on arribi li farà una mica de gràcia trobar-se tots aquests errors. O sigui, a veure, això s'ha de presentar abans, s'ha de corregir, com hem dit ara, que s'havia de corregir, i després enviar-la amb tota la seguretat de que aquella cosa està ben feta. Les dades que el senyor secretari interventor actual ha remès són les elaborades per ell mateix. Per tant, no té res a veure amb això que estem parlant aquí. A veure, ell ja va corregir totes les... Bé, en aquest cas no hem de dir res. Bueno, per això li explico. Perquè no se'n dona aquesta informació correcta en comptes de donar-nos un informe que està d'alguna manera en discrepàncies. Senyor alcalde. Bé, és igual, és una seva opinió. Exacte, és sempre la nostra opinió, però en tot cas això s'ha de corregir, aquesta és una comunicació molt seriosa, s'han de posar en valor les coses que fa l'Ajuntament i no s'han de fer de qualsevol manera. I tota aquesta informació, si l'haguessin tingut a temps, s'haguessin corregit a temps. Yo simplemente por ausencia, evidentemente soy el último de la fila, no formo parte de la Junta de Gobierno, pero hay un tema muy claro, un equipo de gobierno tiene cuatro, o sea, por ley tiene el 30% de miembros de la Junta de Gobierno. El pacto político de estas cuatro fuerzas ha sido que tuviera representación cada un miembro de todos los grupos y por eso tenemos uno, dos, tres, cuatro, o sea, el alcalde y tres teniente alcalde, o sea, no es una decisión
gratuita. Y es que me ha parecido entender un momento que como si hubiéramos dejado la nave en agosto vacía, ¿no? Estamos el Jaume y yo, y en, no vale, no, es que me ha parecido entender, a lo mejor me equivoco, perdón, si me equivoco, qué problema. Pero me refiero, estamos el Jaume y yo y creemos que tenemos la misma capacidad que el resto del mismo equipo de gobierno. Es que me ha parecido un todo dado. No para convocar. No per signar. No, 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 yo no, no, a ver, yo no entraré en el juego, no entraré en el juego, no entraré en el juego legales porque quiero decir, usted me va, ahí me va a ganar por goleada. Me va a ganar por goleada y por tema económico de tantos por ciento en convergencia me van a ganar. Pero por capacidad de gobierno y capacidad de gestionar, permítanos que somos un equipo de gobierno. Jo vull afegir que tot el que he signat i tot el que he convocat ha sigut amb l'aval del secretari interventor, que és que ha de donar fe de la legalitat dels actes. Si la persona que t'ha d'assessorar legalment et diu que es pot fer, doncs endavant, perquè... Interpretació més? No? Va, gràcies. Va, donem per acabat les intervencions de l'equip de govern. S'acaba ja el ple ordinari i ara tot seguit es donarà pas a la intervenció del públic assistent.